Fa més de 125 anys va tenir lloc la primera projecció pública d'imatges en moviment i des d'aquest moment hem intentat pensar què és el cinema i com funciona. Art, espectacle, indústria, tècnica? I per què ens hauríem de quedar únicament amb una d'aquestes categories si el cinema és, alhora, la suma de tota una sèrie de manifestacions humanes? Per entendre què és el cinema, potser el primer pas seria pensar d'on ve i després com funciona. No són respostes senzilles, però podem suggerir algunes idees interessants. Per exemple, sabem que el cinema funciona com una suma d'arts anteriors. De la pintura a l'arquitectura aprèn a compondre espais, a jugar amb les zones de llum, d'ombra o la perspectiva. Del teatre i de la dansa, aprèn com es mou el cos sobre l'espai o quina distància pot tenir davant dels objectes en el temps. De la música, la manera com es pot dotar de ritme una acció. Per això diem que algunes pel·lícules ens semblen lentes i d'altres ràpides? És clar, però el més interessant és preguntar-nos per què són així i no d'una altra manera. Igual que cada cançó té el seu temps i el seu to, també una pel·lícula intenta combinar aquestes eines. De la literatura, el cinema ha après a explicar històries, a treballar els personatges i la seva evolució, encara que no tot el cinema és narratiu. És el cas del cinema documental o del cinema experimental. En efecte, no tot el cinema es limita a plantejar allò que anomenem ficció. Per exemple, tenim el cinema documental, que intenta ajudar-nos a comprendre un poc millor la realitat en què vivim, o que utilitza explícitament eines perquè puguem aprofundir en aquells aspectes que ens envolten. Tot i això, que un documental treballi amb aspectes de la realitat no vol dir que siga objectiu. Prenguem per cas El triomf de la voluntat, de la directora alemanya Leni Riefenstahl. Ja el 1935, el que es presentava com documental era en realitat una peça de propaganda. No hi ha objectivitat en la manera que mostra, per exemple, com marxen els soldats o com parla Hitler. En el moment en què una directora situa la càmera en un lloc, ens fa mirar des d'una posició, és a dir, que ens fa sentir alguna cosa que ens pot emocionar, espantar-nos, entristir-nos o manipular-nos, és clar. Això, com estem veient, podria semblar un poc paradoxal, veritat? El cinema treballa amb elements objectius, és a dir, que són al món real. Però sempre amb una voluntat emocional subjectiva. Aquesta voluntat pot tenir forma d'història, com a les pel·lícules de ficció, o d'argumentació, com als documentals. Però també pot ser abstracta, experimental, provocant que les pel·lícules desperten en nosaltres idees i sentiments a partir de la pròpia matèria de les imatges. No sempre cal entendre les pel·lícules, sinó que moltes vegades és suficient que puguem confiar en elles. Per això, cal saber com funcionen. Llavors, si el cinema veu de totes les altres arts, hi ha algun tret que siga pròpiament cinematogràfic? És una pregunta complexa, però es pot respondre amb allò que anomenem la forma cinematogràfica. En primer lloc, la qüestió de la forma és fonamental per entendre com funciona una pel·lícula. Potser en un primer moment, allò que més es crida l'atenció de qualsevol film siga la història que explica, que és el protagonista, quines amenaces l'esperen o com sobreviu als perills. No obstant això, per poc que ho pensem, allò interessant no és simplement el que explica una pel·lícula, sinó com ho explica. Abans, parlàvem d'on es posava la càmera i el que ens deixava mirar a cada moment. Però hi hauria molts més aspectes. Per exemple, quant dura cada plànol concret? Per què els protagonistes van vestits així i no d'una altra manera? Es maneja la càmera cap a algun lloc i en fer-ho li dona més protagonisme a algun personatge que a un altre? Quina música concreta sona en aquesta escena i què ens vol fer sentir? Totes aquestes qüestions, que generen possibles significats més enllà del que la pel·lícula està explicant, són allò que anomenem la forma cinematogràfica. Des d'ella podem explicar per què podem tenir 10 pel·lícules diferents que narren la mateixa història amb els mateixos personatges i, no obstant això, que cadascuna es faça sentir completament diferents. Quantes versions hi ha de Romeo i Julieta o del Quixot? I ja que estem, per què generalment les adaptacions de còmics o de llibres solen deixar una sensació rara que ens fa comparar-la amb l'original? Sens dubte, perquè estan escrites amb llenguatges diferents. El llenguatge del cinema és, com veiem, la forma fílmica. Així és precisament on hem de posar la nostra atenció, perquè aproximar-se al cinema no significa dir únicament si les pel·lícules són més o menys divertides, noves o cridaneres pels seus efectes especials. Per això, podríem suggerir que hi ha moltes capes per llegir una pel·lícula, i d'ahir la importància de la crítica cinematogràfica, que compleix una funció social a més d'informativa. Si, com hem vist, les pel·lícules mai no són objectives, sinó que construeixen capes concretes de la realitat mitjançant la forma, és perquè tenen les possibilitats de mostrar o d'amagar parcel·les enormes de la nostra realitat. Per exemple,
Prenent com a referència l'any 2000, quantes pel·lícules rodades abans parlaven positivament del col·lectiu LGTBIQ+? Quantes pel·lícules comptaven amb una protagonista femenina en un rol dominant? Quants èxits mundials de taquilla tenien protagonistes llatinoamericans o asiàtics? De fet, quants èxits mundials de taquilla no estaven rodats o produïts pels Estats Units? Aquestes pel·lícules van existir, sens dubte, però van ser excepcions i és tasca dels historiadors recuperar-les i ajudar-nos a reconstruir la història del cinema. Apostar per un cinema cada vegada més ampli no és, però, apostar per una única manera de fer les coses ni per pel·lícules que ens diguen allò que volem escoltar. El cinema, en tant que és un art i no un simple mitjà de comunicació de masses, pot jugar a l'ambigüitat, ens pot confondre i provocar. Pot generar debats i estimular la consciència social. És bo també que les pel·lícules es porten la contrària, que ens permeten dialogar i que no siguin simples vehicles per a la moda de l'ideologia o l'estat de les coses. Precisament, en aquesta sèrie intentem oferir-vos eines perquè pugueu trobar a cada gran pel·lícula no una simple excusa per entretenir-se, sinó una interlocutora. I per això, seguirem aprofundint en aquestes qüestions en el proper vídeo. Fins aviat!